Hola, jo sóc la Núria Ferrer Mateo, sóc treballadora social de la Fundació Catalana Síndrome de Down i coordino el servei d'atenció a les famílies. És un servei que està pensat per poder atendre de forma exclusiva a qualsevol familiar d'una persona en situació de discapacitat intel·lectual i és un espai que està pensat per poder trobar-nos de forma grupal entre nosaltres, les famílies, per poder compartir vivències, inquietuds, preocupacions, per parlar de situacions de futur, per poder compartir també experiències d'uns i altres, doncs perquè sabem que en el dia a dia no és fàcil trobar altres persones que comparteixin el mateix fet en comú, el fet de tenir un familiar amb situació de discapacitat, i per tant aquí donem l'oportunitat de poder-nos trobar en format grupal i poder treballar tots aquests aspectes, sempre acompanyats d'un professional que va coordinar una miqueta aquests grups i sempre amb la idea de donar suport i acompanyar en capacitar-nos i en adquirir noves habilitats i coneixements que ens puguin ajudar a atendre el nostre familiar de millor manera. Així que si ets un germà, un pare, un avi o qualsevol altre familiar d'una persona en situació de discapacitat intel·lectual i et crida l'atenció, pots contactar amb nosaltres a veure si hi ha algun grup en marxa que pugui encaixar amb la teva situació, amb el teu moment vital i poder compartir amb tots nosaltres. Gràcies!